Roses serà la 8a vila de l'Alt Empordà que disposi de gegants després de Castelló d'Empúries, Navata, l'Escala, Lledó, Albanyà, Cadaqués i Figueres. Els gegants de Roses, una sirena i un pastor representant els símbols tradicionals de l'Alt Empordà, s'estrenaran el proper mes d'abril aprofitant la Diada de Sant Jordi. Aquests gegants es construeixen al taller Ventura Hoste de Navata i el vestuari estarà a càrrec de Mercè Fages i Siseta Cosí. David Ventura i Neus Hoste, propietaris del taller de cartrons Ventura Hoste de Navata, són els encarregats de construir els gegants de Roses, un pastor i una sirena que s'ha previst que facin 3,5 metres d'alçada i que pesin aproximadament 40 quilos. Els gegants estan actualment a la primera fase de construcció. Ara tot just s'està fent la carcassa de filferro, forespant, cartró, fusta, etc. com a base per fer les figures d'argila. Però quin vestuari penseu fer? Mira, el del pastor, evidentment que només que diguis pastor tothom ja s'imagina com pot ser. És una camisa, una samarra i uns pantalons. Bé, en aquest cas, com que és un gegant, ha de ser una faldilla, no? De vellut, la camisa doncs no sabem si es farà, segurament que serà de ratlles. Tampoc no tenim ni la roba ni tenim definit encara exactament com serà. I la samarra sí que ens agradaria que fos de pell de bé, no? I la sirena t'he de dir que no sabem encara exactament com serà. Ens agradaria que fos espectacular i diferent i que fos una sirena. Però no et puc dir encara com serà, no és que no vulgui dir-ho, no ho sé, no ho sabem encara. Bé, la Demetria és una senyora del poble que tenien propietats, era un matrimoni que no havien tingut fills i van ser qui van voler fer una donació dels gegants a Roses. Cal dir que Roses no tenia gegants i cada any a Festa Major el que es feia era es convidava alguna colla forània que fes una petita passada per poder tenir una mica de passada de gegants de cercavila, no? Aleshores, aquesta persona va fer la donació en el poble dels gegants posant com a única condició que duguessin el nom d'ella i del seu marit. Aleshores, des del dia que van batejar els gegants, tant com la senyora Demetria va ser viva, els gegants, quan feien la cercavila per Roses, passaven per davant del balcó de casa seva i fèiem el seu ball a davant del balcó. En aquest moment era una nena, no? I recordo com ho parlàvem abans d'una necessitat que teníem uns gegants i que volíem, doncs, o es volia en aquell moment començar a activar el que fos una colla gegantera i ens van reunir una sèrie de joves i de diferents persones del municipi per veure si ens animàvem a començar a organitzar el que seria una colla gegantera per poder treure els gegants i participar de diferents trobades i que Roses, doncs, ja que tenia aquests gegants tan bonics i tan característics com són el pastor i la sirena, doncs pogués fer-los voltar per arreu del territori català. Ostres, del dia de bateig de gegants el que més recordo poder era una sensació d'il·lusió perquè començàvem un nou projecte cultural en el municipi, de molta alegria perquè érem un grup de molts joves, tots teníem entre 16, 18, 19 anys, per tant teníem moltes ganes de fer activitats pel municipi i sobretot d'això que era una manera com comencem Roses i ens anem a menjar l'Empordà i el món. Em dic Gabriel Palou, fa 20 anys que soc a la colla gegantera de Roses i d'aquests 20, 16 soc el president. Bé, formar part de la colla gegantera de Roses ha sigut un orgull. Portar el nom de Roses a tots els pobles que si jo no hagués estat aquí, doncs no haguéssim pogut conèixer. Hem conegut persones, hem conegut pobles, hem conegut altres tradicions més a fons i el portar aquesta colla arreu de tots els pobles de Catalunya i fora de Catalunya doncs ens ha fet conèixer més les tradicions i la nostra cultura. L'any 97, des de l'Ajuntament de Roses, es va decidir agermanar-se amb la illa grega de Rodes perquè diu la llegenda que el poble de Rodes venim d'aquells
d'aquells habitants de l'illa de Rodes que van decidir fer un viatge i establir-se aquí a l'Alt Empordà. I llavors ens van convidar els joves i a la gent que en aquell moment portàvem els gegants i també el grup de dansa tradicional a poder representar la nostra cultura en aquella illa, en aquest viatge d'agermanament dels dos municipis. Ostres, el viatge a Rodes, no només per la colla, jo crec que va ser un viatge de municipi, que va ser un canvi radical en la manera de treballar, d'unir-nos, i no només la gent jove, sinó que hi havia gent jove, gent gran, avis, gent més gran, i jo crec que a partir d'aquell any que vam anar a Rodes va canviar una mica també la relació que vam tenir entre les diferents entitats culturals, juvenils del nostre municipi, que va fer allò que a vegades, moltes vegades es busca, no? Aquella cohesió que necessitava Roses, doncs a través d'aquest viatge i amb l'excusa que nosaltres dinàvem com a gegants, vam descobrir altres entitats que al llarg dels següents 25 anys ja hem pogut anar col·laborant i treballant-hi. El 2002, trobada gegantera a Vilobí d'Onyar, la primera que es feia allà. Ens hi apuntem 15 persones de Roses, al final ens n'hi van presentar només 3, 2 portàvem els gegants, un portava el lletrero i la veritat és que ens barallaven per anar a dintre els gegants perquè ens feia vergonya anar fora. Al mateix temps, aquell dia vam perdre la meva filla, em va venir a buscar els municipals perquè la meva dona va trucar als municipals que no la trobaven. No va passar res, però va ser molt divertit i la veritat tinc un molt bon record d'aquella trobada. Però jo hi ha un moment que, tot i que en aquell moment jo no vaig ser-hi, no hi era perquè per feina no vaig poder-hi anar, va ser l'agermanament amb Bees del Segura, que vam muntar una sèrie de balls catalans i vam muntar el Ball de Panderos de Vilafranca, i una peça molt alegre i molt bonica amb tot i tal, i la vam ballar i a l'acabar el ball de Bees del Segura ens va felicitar perquè va dir que havíem ballat molt bé la Jota de Bees del Segura. Recordo l'última festa major que vam passar aquí, portàvem una tarda molt llarga, la passada es va fer força llarga, i estàvem tots molt cansats, volíem arribar al sopar, i va ser just a l'hora de sopar que es va posar a ploure a bots i barrals i ens vam haver d'amagar tots sota un arbre perquè no entràvem, i allò que l'hora de sopar estava pràcticament tot xop. Moltes colles van haver de marxar, però bueno, vam seguir allà perquè la festa s'ho valia. El que més m'agrada és que anem a altres pobles i ciutats i aprenc coses de pobles i ciutats que abans no sabia. Normalment fem matinades i portem els gegants i el Minion. El més important crec que va ser per nosaltres poder aconseguir la vila gegantera gironina que es va fer l'any 2010. Això va ser una gran fita i un gran èxit. Tota la colla s'hi va implicar i va ser fantàstic veure com tothom col·laborava amb la tasca que se li havia assignat. Allò va ser, per Roses i per la província, va ser un treball en grup que fins a dia d'avui crec que cada any que es fa una vila gegantera encara no s'ha superat. Jo ja era geganter, al lloc on vivia abans, jo soc de Castellar del Vallès i ara fa 3 anys que estic vivint aquí a Roses. I quan vaig venir a viure aquí, doncs, vaig pensar que una de les maneres de poder-me integrar en el poble era poder entrar en la colla dels gegants. I la veritat he de dir que des del primer moment em vaig sentir molt acollit i, com diem, és una petita família, perquè és així, vull dir, és la veritat. Al principi va ser un acompanyament familiar, perquè la meva filla ja feia 3 anys que hi estava i va ser una miqueta fer conjunt amb ella i amb la família. Després també va ser una manera d'introduir-me dintre del món geganter. Jo crec que ha sigut molt fructífer i jo també convidaria la gent a apuntar-se. Per en Quimet i la Demètria i el poble de Roses i la colla gegantera, la més important, en primer lloc, seria la Festa Major. Festa Major és una diada que per nosaltres poder portar pobles d'altres llocs i la festa amb tots en grup i en conjunt, allò és fenomenal. I després hi ha una altra que és molt important, no només és un dia, sinó que és una segona festa, que és la Festa de la Bellesa a l'abril. Quan veiem a tots els avis, ens trobem a la plaça Catalunya i llavors els acompanyem fins a l'església.
Això també és molt maco per nosaltres. Bé, jo crec moltíssim en les tradicions i la música tradicional i els fets tradicionals i les estructures tradicionals, i crec que la nostra feina és passar tot això de pares a fills, de mestres a alumnes, i llavors la meva relació amb la colla, a part d'amistat, naturalment, amb tota la gent de la colla per molts anys viscut, lo important d'això és veure que hi ha gent jove, hi ha segona generació, tercera generació, inclús alguna, personalment, ja podíem qualificar-la de quarta generació, que continua estant amb la colla, que continua trobant per mantenir una tradició gegantera, i això, per mi, és el més important, la colla d'amics i el mantenir aquesta tradició. Bueno, espero que en Quimet i la Demètria tinguin un futur esplèndid, perquè igual que fins ara hem sapigut portar-los per tot arreu, dintre de la colla hi ha joves que estan bastant implicats i sembla que ho tiraran endavant, i segurament millor que nosaltres. Trobo molt encertat que l'Ajuntament hagi escollit a la colla gegantera per la dracma d'aquest any. Penso que aquest reconeixement se'l farà seu moltíssima gent de Roses que han col·laborat directe o indirectament amb la colla. Bé, això és un honor poder ser reconegut amb la dracma de plata pel consistori, màxima distinció que fan per les entitats o persones que col·laboren amb coses del poble. En principi, t'encoratja més a poder fer aquestes sortides, treballar per les nostres tradicions i per la nostra cultura.